Ell havia vingut a Barcelona alguna vegada, jo ja el doblava, però mai se'm va acudir anar-li a dir, oye, Woody, que jo te doblo. Més aviat em feia vergonya. I més aviat, en els dobladors, ens fa una mica de recelo, de temor, conèixer els que doblem. Perquè, per lògica, l'actor o l'actriu que dobles no li fas cap gràcia. Home, li estàs traient una part d'ell mateix. Malgrat això, aquí a Espanya, les pel·lícules del Woody Allen, quan jo les doblava, tenien més èxit econòmic. I el Woody és molt econòmic, no? I aleshores va voler saber per què a Espanya guanyaven més diners que en altres llocs. I li van dir, això és perquè dobla un tio que ho fa molt bé i tal i qual. Llavors ell va tenir la curiositat de conèixer. Però jo vaig anar allà una mica amb el temor de què em dirà, què em dirà. Ens vam citar, ell em va citar i ens vam conèixer. I sí, va ser molt amable amb mi, i ell em va dir, és que estic molt content perquè de la manera que em dobles és que em fas més artista, em fas més héroe, amb tu tinc més èxit. I vaig dir, no, això ets tu, que ets molt bo.